que vos vull dir a tots els xavals, xavales que esteu així, és que Serra, des de fa uns anys, per la vostra presència i cada volta més, no seria el mateix poble quan ve tot el tema de la Fira de la Calderona i del Dia a la Cirera. És una part fonamental, imprescindible i obligatòria que els carrers de Serra i els nostres camins i la nostra gent disfrute dels nostres tabaleters i dolçainers en l'aplec que any darrere d'any feu en el nostre poble. Per tant, en el meu nom i en el de tot el meu municipi, estem totalment agraïts de la vostra presència i invitar-vos a que se ho passeu el millor que pugueu i demà no falleu, perquè tots se n'anireu en el basquet de cireres. Moltes gràcies. Ben mal ja ha sigut ella. Vale, anem a fer una dansa del corpus que se diu la magrana, vale? Vale, estem preparats? Calderona que se diu Chaume, ¿vale? Chaume. Con esto se sentin tots. Sí. ¿Vale? Que és dels dimonis de Massalfassar, perquè enguany fan 20 anys, és el 20 aniversari. Havem fet el ball de dimonis per començar. Després havem fet la rata, que també s'utilitza en els correfocs, i a part està en el disc dels 30 anys de l'Escola de Puçol, que també fem homenatge a l'Escola de Puçol per els seus 30 anys. Després hem fet el doble la Calderona i anem a acabar en la Rapsòdia del País Valencià, que està en el disc dels 30 anys de Puçol també. Vale? La Rapsòdia.
Thank you.